Doncs evidentment aquest ha estat un mandat una miqueta diferent. Evidentment vam haver d'abordar qüestions realment extraordinàries que no ens hauríem imaginat mai. Començant evidentment per la pandèmia, una pandèmia que ens va fer confinar a tots i a casa i que vam haver de reinventar-nos, podríem dir, també des de les administracions. Vam haver de teletreballar, vam haver de tornar a fer els mateixos serveis públics a la ciutadania, però aquesta vegada a través d'altres mitjans. Vam fer també un pla de reactivació que vam mobilitzar diners per injectar-los de nou en el teixit productiu i també en les famílies per intentar cobrir aquelles mancances que teníem, aquella triple crisi, podríem dir, triple crisi econòmica, social i sanitària, però tot i així vam continuar executant totes les accions que ens havíem posat en el Pla d'Acció Municipal, que és el nostre full de ruta com a govern. En plena pandèmia, nosaltres vam organitzar el primer festival de música amb grups barrejats i, evidentment, tots cobrant. O, per exemple, la ciutat va tenir la primera diada castellera amb colles barrejades de tot el país. O en plena pandèmia vam tirar en marxa el Reus Cultura Contemporània, el Reus Jazz Cava, vam iniciar el projecte Bartrina, que representa precisament aquest impuls a la creació en arts escèniques del territori. Per tant, el que vam fer va ser que res no s'aturés i al revés, posant-hi noves peces, noves energies. Aquests fenòmens extraordinaris que vam haver de fer front i, per tant, aquestes urgències, allò important també s'ha pogut fer, però tot i així encara queda molt per fer. Estem il·lusionats, estem esperançats en el futur d'aquesta ciutat, que mereix encara més, i crec que el millor està per venir. La meva vida ha fet un canvi de 180 graus en aquest mandat, perquè el naixement del meu fill Ricard ha significat el començament d'una etapa molt feliç, una etapa en què estàs aprenent amb ell, veient com ell creix, com ell va inventant coses cada dia, com va desenvolupant la seva personalitat, i és una època de gaudir molt. Però també és una època plenes de reptes i cada dia és un repte. El que passa és que en aquest sentit, tenir un lloc de responsabilitat a l'Ajuntament em permet estar participant d'iniciatives que serveixen perquè la vida de les famílies, en general, i de les famílies monoparentals, en particular, sigui una mica més fàcil, o sigui una mica com ha de ser. A educació hi ha com dues línies molt clares, que és la lluita contra la segregació, l'equitat escolar, i per una altra l'educació 360, l'educació a temps complet. I precisament una de les millors maneres de treballar és precisament fent que cultura i educació estiguessin relligades i, per tant, buscant moltes peces que ens permetessin apropar-nos i que ens permetessin muntar tot un seguit d'activitats que portés les escoles a fora també, en el seu entorn, en el seu ecosistema educatiu, i per tant connectar allò que passava dins amb el que passava a fora. Per exemple, en els centres cívics estem implementant projectes dintre del programa del Temps per Cures, que permet que les famílies puguem conciliar una miqueta més en moments determinats de les nostres vides, i això ajuda. O, per exemple, en una altra dimensió de la regidoria, en una altra vessant de la regidoria, hem implementat l'àmbit de teletreball, per tal que es pugui conciliar, es pugui compartir un temps de treball presencial en el teu lloc de feina, a l'Ajuntament, però també un temps de treball a casa teva. Tot el que és portar equips, el que és tirar projectes endavant, la forma de medir-te la feina, diguéssim que hi ha moltes coses que és el mateix que quan he estat al sector privat. Potser el que he trobat més diferent és la velocitat en poder desenvolupar els projectes. En aquests 4 anys ens n'hem sortit d'allò que volíem fer quan ho vam dir el 2019, que volíem fer una ciutat més inclusiva, més justa, més humana, en el fons, i per tant crec que podem estar molt satisfets, molt satisfetes. El que sí em sento satisfet és projectes com el del Reus Espais Vius, que és un projecte que de la primera fase ja estem en un nivell d'execució molt bona, quasi bé d'un 80%. Hem engegat una segona fase i una tercera fase que l'acabem d'anunciar i que també esperem que sigui reeixida.
Hem fet una transformació al mercat central, li hem donat un aire molt més modern i amb més oferta i també lligat una mica al tema també de possibilitat de degustació, i hem engegat un nou projecte com el nou mercat del Carrilet. La complexitat de gestionar els temps, les tramitacions administratives, ha fet que comprengui realment la complexitat i la profunditat que tenen aquests projectes i que sempre has de comptar amb tothom i participar molt dels projectes i les decisions que es prenen des de l'Ajuntament. Hem de reduir encara l'atur, tot i que està molt millor que al començament del mandat, però creiem que encara no hem pogut fer prou. Bé, espero que amb el projecte de la Noemí Llaurador tots aquests temes que han quedat pendents i d'altres que segurament treballarem per fer el que sempre diguem, una ciutat millor, creiem que serà més fàcil poder-los impulsar. Cal que qualsevol política, qualsevol acció de la que portis a terme has de tenir molt en compte quina és la seva eficàcia, quina és la seva eficiència, saber quin impacte té en la població i de quina manera pots gestionar millor els recursos que tens, que sempre són finits. Això ho hem pogut veure durant la Covid, que vam tindre que gestionar tot un espai d'incertesa molt gran. Ho hem vist quan hem hagut de gestionar totes les accions que hem emprès per tal d'estabilitzar econòmicament el CMQ, on tot el conjunt de polítiques de serveis a les persones, tant a les famílies com a la gent gran, com a la joventut, que són les responsabilitats que he hagut de dur a terme durant aquest mandat. I en aquest mandat també hem intensificat i hem diversificat i potser hem aterrat més encara i hem tingut molta més incidència en la feina del punt d'atenció a la diversitat sexual i de gènere. En aquest àmbit, al qual vam ser ciutat pionera en el mandat passat, va ser la primera al sud de Catalunya que va obrir un punt d'aquest acompanyament, doncs en aquest mandat hem tingut molta més interacció amb la ciutadania. Tota la gestió d'aconseguir el desdoblament del Cap Sant Pere ha estat molt complexa, però hi hem arribat, per tant, també és d'aquelles coses que em sento molt content i molt feliç d'haver contribuït a haver-ho fet possible, o bé una cosa tan senzilla però que era tan important pel barri Gaudí com era poder aconseguir la reobertura del dispensari. Són aquelles petites coses que requereixen molta negociació interna, que no hi hagi soroll, però que al final també arribes a bon port i saps que estàs fent un bé molt preuat per tota la població. Hem de poder planificar perquè aquell que no sap on va, doncs els vents no l'afavoreixen i segurament tindrem vents molt positius a la ciutat, moltes oportunitats que si sabem cap on anem sabrem aprofitar millor i d'altra banda també estarem més preparats per si hi ha algun tipus de vicissituds que de ben segur també n'hi haurà. I tot això fent-ho no només des del govern sinó també amb el conjunt del teixit social i el teixit productiu de la ciutat. Per tant, amb participació real, escoltant a les persones, escoltant de manera activa. Això és el que he fet jo en aquests 8 darrers anys, escoltar molt a la ciutadania, saber posar-se al lloc de l'altre, empatitzar amb la ciutadania que té problemàtiques diverses i mirar de trobar solucions amb aquestes problemàtiques que són importants per tirar també endavant el conjunt de la ciutat.